El passat mes de novembre es va presentar el programa de traça grup promotor de la Fàbrica d'Arts i Creació de Ripollet Si passes dels 70 et citem. Aquesta és una activitat dirigida a persones grans que busca trobar un espai on reunir-se per compartir converses, activitats artístiques i temps. La dinamització va a càrrec d'Inés Boza, ballarina i coreògrafa, que avui ens acompanya. Què tal? Benvinguda. Hola, què tal? Gràcies. I també del David Soriano, que és educador del Museu d'Història de Cerdanyola. Un dels objectius que també persegueixen en el curs d'enguany és conèixer el cos de la gent gran a través de tallers i mostres de moviment per ajudar-los a entendre com es mouen i quines postures adopten en cada situació. A més, una altra de les propostes que esperen poder fer realitat aquest curs és organitzar una visita a l'Arxiu Municipal de Ripollet perquè la gent gran pugui conèixer com funciona aquest equipament municipal i repassar moments de la història de Ripollet, així com tenir novament contacte amb el jovent. I avui ens acompanyen algunes de les persones usuàries, també la Carme Porta, benvinguda. Gràcies. També tenim a la Carme Dou, a l'Anna Maria Martínez, benvingudes a les dues, i al Ramon Navàs, benvingut també. Sí. Perfecte. Doncs, Inés, en primer lloc, ja porteu més de 2 mesos en marxa. Per què ens pots explicar d'aquest inici? Com ha anat? Bueno, bé, la pauta era treballar la memòria, perquè, bueno, aquest és el projecte, però nosaltres estem treballant, diguem-ne, la memòria del cos. I és per això que treballem moviment, treballem cosetes amb el cos, al mateix temps que recuperem històries d'oficis, de balls, de coses que s'estan perdent, però que aquesta gent té... per això li diem l'arxiu invisible, perquè ja n'hi ha coses que només queden a la memòria d'ells. I això és el que intentem recuperar, gaudir, i moltes vegades traslladar el record al propi cos. I fer... Bueno, jo dic que a mi el que més m'agrada és fer poesia, jo no faig antropologia, però és una mica això, no?, el que estem treballant. O sigui, recuperant històries que només coneixen ells, per això li diem l'arxiu invisible, i també passar-les al cos i al moviment. I com és el vostre dia a dia, per exemple, què heu fet avui? Perquè avui tot just ara us he anat a buscar a l'aula de plàstica on us trobeu un cop a la setmana? 2. 2 cops a la setmana. Sí. Doncs què feu, per exemple, avui? Perdó. Doncs comencem amb una mica de cos, de respiració, de consciència, perquè a ells els va molt bé. No, bueno, ens va bé a tothom. Però, bueno, potser, no, com ells es mouen menys, així és posar una mica de consciència en el cos, de la respiració, les articulacions, les mans, i després, bueno, no fem cada dia igual, però... I després, de les històries que ells conten, pues traiem, perquè quan parlem, fem molt de moviment. Mira, jo només estic aquí a la ràdio, que no em puc moure, i mira, ja, si te pones a imitar-me, seria ja, estic fent així, després fem... No sé. I llavors és com agafar aquest moviment nostre i portar-lo a... Li fem una coreografia amb això. De fet, tu ets ballarina i coreògrafa. Sí. Què tal aquesta experiència tan diferent a lo que és el teu ofici? Bueno, bé, a mi m'agrada. Jo ja havia treballat, per això també l'Àngels em va trucar. Havia fet un projecte amb al meu barri a Barcelona, n'hi ha una associació que es diu Ambarprim. És l'associació, m'han dit, més antiga de Barcelona. És una associació de dones. I des de fa temps jo treballo amb elles, les faig classe de moviment i després participen en alguns espectacles que faig amb un grup que tinc allà i fan intervencions. Així que sí que conec una mica la gent gran. A mi m'encanta perquè els seus cossos ja parlen solos, no has de fer gran cosa. Entenc que a més surten millor del que entren, no? Home, i tant, d'això es tracta. Parlem, Carme, què tal l'experiència? Doncs molt bé, m'agrada molt perquè, bueno, aprenem molt, perquè quan parlem sempre gesticulem molt, almenys jo. I aleshores d'aquestes històries i de la manera d'explicar-ho, doncs ella ens ensenya, pues, no sé, com un ball o digue-li com vulguis, no sé. Com és que et vas apuntar a aquesta activitat? Doncs mira, vaig començar el curs passat perquè parlaven del Ripollet antic i, bueno, i m'agradava perquè soc de tota la vida d'aquí al poble i vaig començar pues, el curs passat i m'agrada molt perquè, a part de que trobo gent que conec, pues, expliquem coses d'antigament, que és el que diu ella, que si no les explica gent
que les ha viscut en l'arxiu no es troben. La Carme és de les que encara puja per les escales, eh? Sí. T'agrada mantenir-te en forma, cuidar el cos? De moment sí, de moment sí. I què tal amb tu, Carme, l'experiència d'aquesta trobada també amb altres persones? No sé si us coneixíeu. Sí, sí. I la Carme Porta és la que em va dir que vingués i jo he començat aquest curs i m'agrada molt. Em trobo molt bé i molt bon ambient. I què t'aporta a tu? M'aporta tot, perquè a mi m'agrada molt la gent i m'agrada estar amb la gent i explicar coses de quan era jove. Tot això són records. Anna Maria, tu també ets una persona molt popular, eh? Sí. Tu, els que passegem per Ripollet, et tenim vista com a mínim i sabem que doncs, t'agrada conèixer gent i parlar de coses. Sí. Doncs què tal per tu l'experiència d'aquesta activitat amb traça? Bueno, l'any passat que vam fer allò d'anar buscant històries antigues del poble i tot això, i ara aquest any doncs, també va bé fer exercici, I a mi que estic així encara més. Sí, perquè per desgràcia un al final s'acaba acomodant i et vas limitant i no. Costa esforçar-se, no? Ens hem d'esforçar perquè si no quedes clavat al llit. No? I a més, no sé si t'agrada el ball, a tu la dansa, perquè... Sí, fer moviment. Mira, sentada, Bueno, però també el cos té moltes parts, oi? Sí, tant. I també ens acompanya avui el Ramon Navàs, que ja el recordem de l'altra vegada, que ens ho està explicant moltes coses, Què tal, això, com portes tu això de l'exercici físic, Ramon? Tot això que estem fent, a mi em va molt rebé, perquè jo que de dolors ne tinc per tots, quan un cantó és l'altre. A més, que també vaig a fer gimnàs, a poliesportiu, 2 cops a la setmana. I ara, aquests finals de setmana, aquí, també m'hi veig bé, perquè són coses molt importants. Amb tota gent que ens coneixem, que jo tota la vida he viscut a Ripollet, i ens coneixem totes aquestes persones que ens coneixem. Podria dir moltes coses, però ara no... Ja et preguntarem. Inés, acosta't una miqueta més cap aquí. Volia preguntar-te, l'actitud és molt important, amb què ja venen. Vull dir, només el fet d'apuntar-se ja vol dir que és gent activa, que doncs, té ganes d'obrir-se. En qualsevol cas, el món a la gent gran no la inclou tot el que l'hauria d'incloure, no? Ja, doncs mira, és el que nos toca, És així. És que, a més, és gent, com jo dic, ells tenen tenen o sigui, la virtut, el fet de venir ja és tenir un compromís amb tu mateix, no? És això, és un compromís amb tu mateix, perquè per això treballes, per això ho intentes, per això, no?, t'esforces. O sigui, són gent que té un compromís en si mateixa, però també en aquest cas, que és per això té molt sentit per aquest projecte, és un compromís amb el seu poble, perquè totes elles tenen un compromís amb el seu poble, la memòria del seu poble, i estan també treballant perquè això no desapagregui, no? Entonces, bueno, jo insisteixo, és que a mi m'encanta això, aquest nom de l'arxiu invisible, perquè els nostres records no es veuen. Per això està bé fer un arxiu de l'invisible. Carme, sou conscients de que si vosaltres no expliqueu això, la gent jove no ho sap? Home, sí, perquè jo tinc 4 nets i de vegades quan explico així batalletes, doncs els hi agrada molt, perquè segons què no ho troben. Vull dir, els col·legis fan una feina molt bona, però segons què del poble, doncs, quan jo els hi explico alguna cosa, vull dir, els hi agrada molt. I la gent jove, doncs, moltes coses no les sap. I tu, Carme, t'has assabentat de coses que no sabies o més o menys ja les que t'expliquen ja són conegudes? Bueno, alguna no la sabia, però m'agrada molt. I van venir uns nens als Pinatons i els hi vam explicar coses de quan nosaltres érem joves i ells no ho sabien, no sabien ni com se deien les coses. I això és així. I dic, té canalla van aprendre molt. A més, ells ja han nascut amb tot edificat, amb els cotxes, amb els telèfons mòbils. I ens preguntàvem quants col·legis hi havia aquí a Ripollet, i només n'hi havia 2, només 2, i quan això? I vosaltres a què jugàveu? Jugàvem al carrer, no teníem res més.
I, esclar, ells tot això no ho han viscut. Ana Maria, però també és important estar amb els temps d'ara. T'he vist que tens un mòbil que és de último grito, no? Home, sí. Hi ha alguna cosa que l'he d'acabar d'aprendre, perquè va venir la pandèmia i no vaig poder continuar-ho. Però, bueno, ja m'hi defenso bastant bé. Però estàs connectada també amb el que fan els joves, perquè ells s'han de connectar a vosaltres, però vosaltres també amb ells, no? Sí, hi ha coses que sí, però hi ha coses que no m'hi embolico perquè no... Anava a fer el curset allà baix als avis i al venir la pandèmia la cosa ja va quedar... El curset dels telèfons famós, eh? Ara sí el tornen a fer. I n'apreneu. I, Ramon, tu tens moltes històries per explicar, no? Recordo que em parlaves de quan tu treballaves, l'important que era la feina, no? En aquells temps vivíeu per treballar, o no és veritat? Sí, a més es pot dir una mica de cosa de que no hi havia el perill que teníem a moltes coses d'allà, que ara seria d'una altra manera i posaria una mica de control perquè no passés cap... No va passar als 16 anys que vaig treballar a Can Font, no va passar cap accident. Però n'hi havia molt d'accident, de manera que no preocupaven per si de la manera que es treballava hi havia d'haver una mica més d'allò per si hi hagués un dia un perill. Bueno, i aquí va passar que hi vaig treballar jo a Cal Font 16 anys fins que va passar la riuada. Quina història, La riuada vam estar 8 dies netejant el llot, netejant la fàbrica, cap a la fàbrica, cap a aquell túnel que hi havia, treure el llot, arribaves a casa, no tenies ganes de dinar. Bueno, ja estem aquí. El noi de Can Font em diu, mira, ja ho tenim tot net. Doncs ara tu passaràs a cobrar d'això que tindrem. Bueno, això. I d'aquelles maneres, pim-pam-pum, demano feina a les Malíber i a les velletes. Em criden a les velletes, que era de l'Uralita, i me'n vaig cap allà a les velletes. I allà hi vaig treballar-hi 32 anys. Déu-n'hi-do. Ho deixem aquí perquè avui deixem preguntar més coses. Ara que ha sortit aquest tema de les riuades, ara quan heu vist el que va passar a València, suposo que us va arribar molt, no? Vam parlar, d'això. Sí. I a més, inclús n'hi havia, jo me'n recordo, això va ser un dels... Bueno, jo crec que el primer dia, perquè, clar, lo de la riuada estava molt present i quan jo vaig venir aquí, jo crec que Vau començar el 15 de novembre i havia acabat de passar. Sí, exacte. I jo me'n recordo que hi havia l'Angelina que no volia parlar perquè li va remoure massa records. Us en recordeu? Sí. I no volia parlar perquè li tocava molt a prop. Vivíeu aquí, Carme, tu, a Ripollet, en aquells temps? Sí. Jo me'n recordo que se sentia molt a ploure i molt soroll d'aigua i el meu pare només anava dient si aquesta aigua arriba a aquests carrers d'aquí sota, perquè llavors el carrer Balmes ni el carrer Margall no existien. I el meu pare deia, si aquesta aigua arriba, mare de Déu, pobres els On vivies tu? Jo al carrer Calvari. Bueno, també a prop, Tota la vida. Per això que el meu pare sentia el està soroll. més alt, però... Sí, però se sentia el soroll i el meu pare, me'n recordo que deia això. I al cap de, no sé, d'una estona, què sé jo, si seria una hora o no ho sé, ja el van venir a cridar per anar a ajudar a treure gent de l'Illegat i, bueno... I tu recordes també, Carme Dou, vivies aquí a Ripollet? Jo sí que vivia aquí a Ripollet, però jo resulta que no hi estava aquí a Ripollet el dia de l'aiguat. Bueno, vas tenir sort. Sí. Però segur que la teva família o part d'ella estava, no? També estava al carrer Calvari i no ens va tocar l'aigua. Vale. Però jo estava fora amb la meva mare, que havíem anat a passar els dies fora. Mira que bé. I va passar això. Quan vas arribar, el que et vas trobar, no? No podíem tornar, no hi havia tren, no hi havia res. La feina que Els vam ponts tenir... se'ls van dur al riu. La feina que vam tenir, un senyor que ens coneixia ens va arribar a portar fins aquí a Montcada i a Montcada cap aquí A peu, clar. Sí. A peu. I així vam arribar a casa. I tu, Ana Maria, recordes la riuada? I tant, sí. El que no vaig sentir el soroll de la nit, això no. Quan em vaig despertar, quan va venir la meva cunyada i diu hi ha hagut una riuada. I la riuada arribava... Bueno, es veia que havia arribat l'aigua fins arran de l'església. Sort que jo estic al carrer Nou i també queda alt.
I bueno, i com vaig veure tots els camps, com estava i tot, però després hi va haver la segona riada aquí a Ripollet. Déu-n'hi-do, sí. I érem un I la diumenge. nevada. Em diu el meu pare, em diu, Anna Maria, que vull anar a veure el partit de bàsquet, pots venir un ratet a la botiga? Dic, sí. I des d'allà, des d'un lavabo que hi havia, veia, fins a l'estació es veia molt. Ara no, perquè han edificat. I diu, em va dir un que va venir a comprar, diu, passen uns troncs per sota el riu, per sota el pont, perdó, per sota el pont, diu, uns troncs d'arbres, i dic, vaig a mirar-ho. Ho miro i en aquell moment vaig veure com s'enduia el pont. Va ser la segona riada, que no va arribar tan amunt l'aigua, però havien dut arbres de no sé d'on. I tu, Ramon, on et va pillar la riuada? On estaves? Bueno, el pont va aguantar la riuada. Va ser la segona, no? Va ser Que se'l van dur? De la brossa que va baixar és quan es va inundar tot Ripollet. El pont no se'l van dur fins a cap de 8 dies. Cada 8 dies que el pont aquest ja havien fet uns fonaments que abans feien els ponts i no feien fonaments, però feia uns anys que havien fet el fonament i va aguantar la brossa que va aguantar el pont. Per cap de 8 dies, allà a casa, des de casa es veia i es va tombar el pont. Però aquí els morts que hi havia a la nit, jo havia treballat aquella tarda, havia treballat a la tarda en el molí, i amb el Roger, al dematí, que voltava el pare de Villarroya a buscar el seu noi i els 5 que hi havien, que havien treballat a la nit, no sabien si eren morts o vius. El seu pare mort amunt i avall i no es podia entrar a la fàbrica de l'aigua que arribava tot allò. Bueno, amb el Roger, i jo i ell, quan es va fer de dia, vam poder entrar allà i els vam trobar tots vius. A les 5 de la nit, i els 2 avis, el Manel i la seva dona, també que estaven a la masoveria, agafat, que no s'hauria conegut de bruts de la justícia, i bueno, tots van salvar. Déu-n'hi-do, doncs per això és tan important, Inés, conservar aquesta memòria. No te'n vagis cap allà, és que si no, no surts a càmera. I una pregunta que et volia jo també preguntar és, també ells venen carregats d'alguns problemes, d'algunes coses. Com gestiones totes aquestes frustracions, aquests dies dolents, aquests dies potser que no vinguin tan animats? Bé, com ho compartiu? Com creus que els ajuda l'estar en grup? Bueno, no sé... És la meva feina, no? I cadascú... Jo tampoc tinc molts... N'hi ha dies i dies, no? Però la cosa també jo crec que quan treballes i tens una metodologia, això passa. I passa també per entendre els cossos diferents de cadascú, que no som iguals, que un dia ja té problemes d'artrosis, l'altre té problemes de... O com diria mi madre, mi problema és mi DNI. ¿no? Pues claro, si agafes el DNI del senyor Ramon, pues clar, con este DNI bastante bien estoy. Bueno, però vull dir que, bueno, treballem amb les nostres dificultats, però jo insisteixo, és gent que té aquest compromís amb si mateix i jo també ho tinc. I què fareu amb tot plegat, sobretot amb totes aquestes experiències? Entenc que la voluntat és d'alguna manera això, doncs, donar-ho a conèixer i continuar, no? També. Sí. Bueno, ara tengo una novedad. I és que jo crec que el que farem com, diguem-ne, com recull del treball és un vídeo. Un vídeo al que jo li dic l'Arxiu Invisible i jugarem amb les històries, amb els moviments i les coses que fem. Perquè, mira, és que jo a vegades dic, per ballar, el més important en el cos és el cor. I per ballar no calen cames, ni braços. És el tronc i tu pots ballar només amb el cor o alguna cosa així. I es poden trobar coses molt boniques de moviment, sí? Que no necessàriament són grandes danzas, això ja quan érem joves.
I amb això farem... Jo faig sempre com una col·lecció poètica d'històries, de moviments, de gestos de mans. El senyor Ramon... Hoy no mueve mucho las manos, señor Ramon, però habitualment és... O sigui, jo li trec... Quan el senyor Ramon parla, jo li trec el so i li poso Bach. Música de Bach, perquè els seus braços ballen, per exemple, no? Sí, sí. Las mans de la Carmen son ahí con su artrosis, entonces es muy diferente. Pero a mí el que m'agrada és això. No sé, estoy contestant. ¿Cuál era la pregunta? Que és un plaer tenir-vos aquí, que sou molt importants, les vostres històries són importants. Això d'aquesta senyora trobo que és una cosa que no s'hi comptava. I veig que és una cosa fantàstica. I veig que us ho passeu bé. Molt bé, molt bé. I ens ho heu fet passar molt bé. Així que us dono les gràcies a tots quatre per avui acompanyar-nos, també a la Inés, i si vols afegir alguna cosa per acabar, volies dir alguna cosa? No, és que t'he vist com un gest de que volguessis dir alguna cosa. Que érem 5. Ah, 4 i tu 5. Sí. 4 persones usuàries i aquí la dinamitzadora, que també, bé, un luxe, molt bé. Un luxe, sentir-la sentir-la és, bé, doncs és d'aquestes entrevistes que un, doncs, disfruta. En aquest cas, avui ens heu acompanyat Carme Porta, la Carme Dou, l'Anna Maria Martínez, el Ramon Navàs i també la Inés Boza. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos, passats els 70, però en veritat amb aquest esperit, doncs, tan jove i tan etern, perquè les vostres històries doncs, no morin i continuïn per sempre, igual que tots nosaltres, i que ho gaudiu amb molta salut i que duri molt aquest projecte. Moltíssimes gràcies, l'enhorabona. Gràcies. Gràcies.